Bàrbara, molt bon dia. Molt bon dia, Clara. Tema avui controvertit a la tertúlia. Controvertit i que, a més, s'ha tornat a posar sobre la taula. L'actualitat política ha reobert el debat sobre l'eutanàsia i avui l'hem volgut portar a la tertúlia del Ben Trobats per parlar-ne amb la Isabel Alonso, presidenta de Dret a Morir Dignament a Catalunya. Molt bon dia. Bon dia. També amb l'Antoni Pedragosa, membre de la Comissió Executiva de Cristians. Bon dia, benvingut. Bon dia. El doctor Cristian Villavicencio, que és professor de Bioètica i Medicina Paliativa de la Facultat de Medicina de la Universitat Internacional de Catalunya. Benvingut. Gràcies. I el senyor Francesc Jofresa, advocat panelista i soci fundador de Jofresa i Grases. Bon dia. Bon dia. Dèiem que l'actualitat política ha posat el tema sobre la taula. El mes passat el Parlament de Catalunya va aprovar una moció per presentar al Congrés una proposició de llei per despenalitzar l'eutanàsia i el suïcidi assistit. Suposo que, i és el primer que us vull traslladar, valoracions oposades sobre aquesta passa endavant que ha fet el Parlament de Catalunya. Bueno, des de DMD, evidentment, fem una valoració molt positiva. Estem com a associació molt contents, molt contentes, i a més vull dir que nosaltres hem potenciat aquesta declaració del... O sigui, ens hem entrevistat amb els parlamentaris del Parlament de Catalunya, amb tots els grups polítics, hem tingut converses des de fa 2 anys, i bueno, mirant aquestes converses i anant cap endavant, hem arribat i ells han arribat a una proposta molt unitària, perquè excepte el PP i Ciutadans, tota la resta dels partits demanaran aquesta despenalització al Congrés dels Diputats. O sigui, la nostra valoració, molt positiva, estem molt contents. No tan positiva, segur, per Cristian. A veure, aquí el que... Jo ara una mica faig de veu del poble, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta obertura d'aquesta porta... hi ha una mica la por que aquí a dintre hi caiguin els que volen i els que no volen. Perquè una cosa és aquells que voluntàriament volen acabar amb la vida i una altra cosa molt diferent és aquells que, perquè el seu historial clínic ja no té una solució, una tercera persona acabi amb ells. Que la cosa és molt diferent. De seguida entrarem en tots aquests matisos, però abans també una mica de definir una mica el marc legal en el que ens movem, perquè aquesta iniciativa del Parlament, també d'altres grups parlamentaris del Congrés que han fet moviments en aquest sentit, insten el govern espanyol a fer un canvi en el Codi Penal. Actualment a Catalunya, no hi ha, a Espanya, no hi ha una llei específica sobre l'eutanàsia. Tenim un marc legal amb buits, podríem dir. Tenim un marc legal amb buits, però ja s'han anat fent iniciatives. Va ser un any important, el 2000, que es va aprovar al Parlament de Catalunya aquesta llei del dret a informació en l'àmbit sanitari i l'autonomia de les persones per fer aquesta regulació anticipada. Però també, a l'any 2002, al Codi Penal i es va fer una incriminació light, per dir-ho amb un terme entenedor, de l'eutanàsia, l'única que està castigada, que és l'eutanàsia activa. Perquè es va fer una regulació on la pena és sensiblement inferior a la de la inducció i a l'auxili al suïcidi i està regulat en el mateix precepte i es parla de la conducta pròpia de l'eutanàsia, requeriment del malalt, enfermetat terminal, patiments insuportats, etc. O sigui que ja s'han produït avenços. La regulació de l'única incriminació que hi ha al Codi Penal de l'eutanàsia activa ja des de l'any 2002, si no recordo malament, que és quan es va reformar l'article 143 del Codi Penal, és ja una regulació feta expressament en termes benèvols, és a dir, és una regulació que a qui li pogués afectar, si no té antecedents penals, no entraria mai a la presó per aquesta... Que està lligat amb el cas de Ramon Sampedro, precisament aquesta reforma del Codi Penal es va ajuntar a l'article 193.4 143.4 i en aquest 4 es van rebaixar les penes, com estaven dient ara, i va ser precisament la demanda de Ramon Sampedro
com es va fer tan públic el tema el que va portar aquesta reforma del Codi Penal. La nostra associació en aquell moment ja demanava que fos despenalitzada l'eutanàsia. El que passa és que es van rebaixar les penes, però va continuar sent penalitzada. Yo quería partir de, básicamente, bueno, como especialista, ¿no? En pacientes atendiendo pacientes al final de la vida. Básicamente, partimos de un deseo de despenalización, pero mi pregunta es, o sea, ¿en qué nos basamos, ¿no? Para poder, yo he escuchado muchas opiniones, para poder solicitar esta situación, que es la primera parte donde yo parto objetivamente, ¿no? Entonces, yo a lo largo de estos años, pues estudios bioéticos y tal, siempre he escuchado el comentario de asociaciones como la vuestra, que comentan, claro, es que basados en la opinión pública, basados en la opinión pública, ¿no? Y entonces yo, que incluso mi tesis doctoral fue sobre el deseo de adelantar la muerte, o sea, todos aquellos que querían morir, o sea, pacientes con cáncer avanzado, en el Instituto Catalán de Oncología, que había hecho entrevistas en profundidad. Entonces, decía, claro, una cosa es la opinión pública, pienso yo, o sea, objetivamente digo, del que está bien, y otra cosa es la opinión pública del que está en el dintel de la muerte. ¿Cómo lo contrastamos? Claro, si esto, y honestamente la ciencia, lo digo porque yo trabajo en este lado y tú probablemente en el otro, te das cuenta que hay mucho contraste, ¿no? O sea, no opinan. No creo. Parlem de opinió pública, de fet hem obert línies telefòniques preguntant si estan a favor o en contra de l'eutanàsia. Tenim una trucada a la Maria Rizo de Barcelona. Maria, molt bon dia. Hola, bon dia. Quina és la teva opinió sobre l'eutanàsia? Absolutament d'acord. La meva opinió és que tots tenim dret, d'alguna manera, a acabar els nostres dies com ens sembli millor, no? T'has trobat algun cas? Ningú demana permís per vindre en aquest món, però per almenys que tinguem el dret de poder marxar com vulguem. T'has trobat en algun cas familiar en què s'ha de plantejar aquesta qüestió, no? No, mai, és personal meu. Doncs, Maria, moltíssimes gràcies. De fet, també hem fet una enquesta de carrer, si us sembla, també la introduïm, veiem una mica el que pensa la gent. Ja us dic que almenys la gent que ens ha contestat majoritàriament són favorables, però això que parlàvem de l'opinió pública, no? Quina és l'opinió pública? Doncs mirem aquesta enquesta als companys de televisió de Balaguer. Trobo que sí que s'hauria de legalitzar, perquè quan estàs malalt, jo fico, per exemple, el meu cas, no conec a ningú, sé que no tinc cap tipus de vida saludable i és que jo mateix la demanaria. Jo sí, jo la legalitzaria. Jo crec que sí, perquè ha arribat un punt, bueno, que ha arribat tan terminal que, vull dir, jo crec que s'hauria de ser legal, eh? Digo que sí, cada uno tiene nuestros derechos. Yo para estar padeciendo, si fuese yo mismo, preferiría irme al otro lado y no tener a cargo a nadie de la familia que estuviera nada más pendiente a mí. Creo que si estás sufriendo y no tienes ninguna esperanza, siempre que sea voluntad propia, estés bien de la cabeza, pues creo que tienes que tener derecho a terminar. No. Yo pienso que encara la vida es la vida. Hay personas que pueden tener un momento de baixa y aquel momento de baixa pueden decir, vull la mort, pero es que a vegades hi ha solucions després. Si no pogués fer res més i no es pot mantenir la persona i la família creu que ja no pot continuar, doncs també crec que hauria de ser d'acord. Estic d'acord amb l'eutanàsia, de la mateixa manera que este dret a la vida, doncs hauria de tenir el dret a treure-la, sempre quan s'estigui en pleus de les seves facultats mentals, no? Jo crec que hi pot haver motius i has d'estar amb el teu dret. La majoria de posicionaments favorables a la despenalització de l'eutanàsia, només un en contra. El que sí que, almenys a mi m'ha cridat l'atenció, és que tothom qui defensa aquesta postura basa la seva argumentació en el patiment. En el patiment que hi ha darrere. I això ens porta a parlar dels pal·liatius, que moltes vegades pensem que la medicina pal·liativa podria ser una alternativa a l'eutanàsia. Això seria així? Sí, jo crec que estic d'acord amb Isabel, moltes vegades en el tema este, li deia morir dignamente. Y morir dignamente implica morir sin sufrimiento, pero la gente muchas veces desconoce que al día de hoy, con el avance de la ciencia, se puede morir sin sufrimiento. O sea, yo, todas aquellas personas que me pedían eutanasia, pues yo, como médico, iba y pues hacía la entrevista. Una entrevista de una hora y media, que el paciente con cáncer avanzado llegaba y reclamaba, yo quiero morir, quiero acabar, ¿no? Entonces, lo primero es pensar, ¿qué hay detrás de esa petición? Entonces, había un sufrimiento. No quiero verme muriendo con dolor. No quiero que mi familia sea una carga para mi familia. Entonces, a tal punto, pues vas explicando poco a poco
Y recuerdo perfectamente, porque hay una escala del deseo de adelantar la muerte, que fue mi tesis doctoral, donde hay una pregunta muy clara, después que se pregunta al final. Entonces la pregunta 4, recuerdo, ¿estoy pensando seriamente pedir a mi médico acabar con mi vida? Una respuesta dicotómica, ¿verdadero o falso? Y después de esa entrevista de hora y media, la respuesta era, pues ahora ya no. Claro, entonces, ¿y cuál es el porcentaje que dice la ciencia sobre esto? O sea, a nivel mundial, esto lo he estudiado yo, es del 2 al 37%, o sea, es muy variable, dependiendo de la situación. Entonces, ¿qué hacen los cuidados paliativos? Es cuando tú le explicas al paciente, no es que le vayas a quitar la vida, sino que estarás ahí y le acompañarás hasta el dintel de la muerte y cuidarás su sufrimiento, incluso, si es necesario, le sedarás para que no sea consciente, claro. Todo esto cambia, la gente no se quiere morir. O sea, que entenc que també hi ha malalties i malalties, hi ha casos i casos, hi ha famílies i famílies, clar, trobar un punt en comú entre tot. Jo volia dir una cosa, i és que amb això que estem parlant, també el Parlament de Catalunya va ser un adelantat amb la regulació, entre altres coses, d'aquest document de voluntats anticipades, que efectivament el que es fa és instaurar voluntat del propi malalt en el futur que l'eutanàsia passiva, és a dir, que no es prolongui artificialment la seva vida. Però també en aquests testaments biològics altrament dits, també a vegades es fa constar expressament que el tractament pal·liatiu, que escoltava amb molta atenció el que deies, no tingui límits. I tots sabem que els tractaments pal·liatius que gràcies a Déu es fan avui en dia, moltes vegades no és una eutanàsia, però adelanten moltes vegades el propi fet de la mort. No, habitualment. No. Com a mínim l'adelanten. Lo que pasa es que nosotros, por ejemplo, ¿no?, intentamos poner los fármacos necesarios para disminuir la conciencia. Obviamente, si tú pones mucho más fármaco del que necesita el paciente, probablemente acabes con la vida del paciente, pero no es la intención. O sea, un tratamiento paliativo, por eso es que el concepto de eutanasia hay que definirlo bien, ¿no? Si no, una eutanasia indirecta es que le pusiste algo. No hay una eutanasia indirecta, la eutanasia es directa y es voluntaria. Entonces, si definimos bien el concepto, pues obviamente sabemos de qué estamos hablando. No estamos dejando morir, estamos acompañando durante el proceso final de la vida. Hasta que arribi l'amor. Però són límits, sí, però són límits molt delicats. Clar, són molt delicats, és sí. És el mateix que passa, per exemple, amb la... Hi ha patologies com l'esclerosi múltiple, sí, en les quals seria molt difícil distingir entre l'eutanàsia passiva i l'activa. Sí, de totes maneres... I després que produeixen altres problemes, i és que en el moment en què potser la persona que pateix aquesta malaltia, que a més és molt cruel en el trànsit final, voldria dir, per favor, que em treguin d'aquí, ja no ho pot dir. Intentem fer... Per això va també poder fer aquestes voluntats. Intentem fer intervencions breus tots plegats, perquè a més tenim unes quantes trucades pendents. Ara volem parlar amb l'Anna de Girona. Anna, molt bon dia. Hola, bon dia. Explica'ns la teva opinió sobre el que estem parlant avui a la tertúlia. Bé, la meva opinió és que s'hauria d'aprovar ja per llei. I parlo no des de l'experiència personal meva, sinó d'algun familiar, sinó que jo sóc treballadora d'un geriàtric. I tenim una planta, com aquell que diu, de gent que només està en paliatius, vegetals. I veus, quan tractes amb aquests malalts, veus el patiment als ulls. No tenen altra expressió. I vull obrir també, com ell que diu, una altra poma, el sistema. El sistema se pot permetre tot el gasto que comporta tenir aquesta gent amb 80 i pico d'anys, que res més, no fa res més que respirar, com aquell que diu. La família els ve a veure, te dic jo, no. Molt poca família ve a veure aquell familiar. Els ha aparcat el geriàtric fins a l'últim dia. O sigui que jo crec que s'hauria d'aprovar. I després també m'agradaria que parléssiu de les últimes voluntats. D'ara que jo soc jove, sí. Si ja puc fer últimes voluntats i se me respectarien.
Doncs Anna, moltíssimes gràcies per la teva trucada. Ara intentarem també respondre a aquests plantejaments que ens has fet. Molt bon dia. El tema dona per molta estona. Uf. Fem una petitíssima pausa i tornem ara. Bé, després d'aquesta trucada i per al·lusions, Cristian. Sí, sí, yo en principio, aquí partimos de una Ana de Girona que ha llamado, parte de una situación, dice, yo trabajo en geriátrico y veo mucho sufrimiento. Mm. Claro, entonces, ¿qué hay detrás del sufrimiento? Veo que la sanidad, la gente está sola, o sea, ella misma lo está dando el diagnóstico, o sea, pero entonces, y dice, por eso yo creo que se debe legalizar. Entonces, partimos de una premisa que creo que yo, desde mi punto de vista, no es la correcta, si hay un sufrimiento intentemos aliviarlo. Entonces, cuando ya demos cuidados paliativos a todos, vamos a hablar de estos que realmente no quieren. Porque yo, al hacer entrevistas, o sea, de la gran mayoría, el ahora ya no, también había un pequeño porcentaje, muy pequeño, de todos ellos que me pidieron. O sea, de todos aquellos que entrevisté, un pequeño porcentaje. A partir de ese, pues cuando hablemos de, vamos a cuidar a todos. A partir de ahí decimos, oye, vamos a plantearnos esto que estamos diciendo ahora, respetando la libertad. Sí, no, yo volia dir que DMD vol una mort digna i reivindica també uns bons paliatius. O sigui, nosaltres no contraposem paliatius amb dret a l'eutanàsia. I volia dir també que ja hi ha tres països a Europa que tenen legalitzada l'eutanàsia, Bèlgica, Holanda i Luxemburg, i tenen molt bons paliatius. Estem parlant d'elles respectar, com diuen molts dels espectadors, la llibertat personal i els criteris ètics de cadascú. Llavors, jo per mi mateixa voldré uns paliatius fantàstics, però també voldré tenir la possibilitat de si soc d'aquest 2% de la població que està molt ben atesa per paliatius, o si soc Ramon San Pedro, per exemple, i no es tractava de paliatius, segurament els casos d'eutanàsia, igual que els casos d'interrupció voluntària de l'embaràs, seran pocs, però hem de tenir dret a decidir paliatius fins aquí o no vull paliatius, tinc una malaltia terminal, tinc patiment. Llavors, no, nosaltres no estem en contra dels paliatius en absolut. Mm. Igual que no ho estan a Bèlgica, a Holanda i a Luxemburg, i a llei d'eutanàsia hi ha uns paliatius, especialment a Bèlgica, boníssim. Hem d'anar una altra trucada. Xavier de Cornellà, molt bon dia. Bon dia. Explica'ns. Mira, una mica la Isabel ara acaba de dir els arguments que jo volia dir, perquè els paliatius em semblen importantíssims i que solucionen moltíssimes situacions, són fonamentals. Però i si malgrat els paliatius la persona insisteix, ella, en demanar que no considera que no vol continuar portant aquesta vida? O altres situacions que no solucionen amb paliatius, per exemple, el que ha citat de Ramon San Pedro, que no era un tema de sedació, i era una qüestió de dignitat, de reivindicació d'aquesta persona que ho demanava de manera molt lúcida. I avui encara la persona que va ajudar a morir a Ramon San Pedro seria un delinqüent penalitzat pel Codi Penal. Per això penso que s'ha de modificar, ja s'ha de despenalitzar i regularitzar el tema de l'eutanàsia i l'ajuda al suïcidi. Doncs Xavier, moltíssimes gràcies per la teva trucada. Molt bon dia. Bon dia. Ens preguntem també quines conseqüències portaria aquesta despenalització, perquè abans parlaves de Bèlgica, la primera ciutat europea, el primer país europeu a aprovar la llei que despenalitzava l'eutanàsia. Des que es va aprovar el 2002, es va passar de 205 casos a 954 el 2010. Per tant, entenem que despenalitzar l'eutanàsia obre la porta a que aquests casos proliferen. A veure, els estudis que he llegit, el que diuen és que no ha augmentat els casos d'eutanàsia respecte als que hi havia d'eutanàsia clandestina. Jo torno, perquè jo vaig participar en les lluites a favor de l'avortament. Hi havia avortaments abans de tenir la llei d'interrupció de l'embaràs. El que passa és que es feien clandestinament. Hi ha eutanàsia clandestina. Hi ha molta gent que diu... Ara en parlem, vale, ara en parlem. Fem una pausa de 3 minuts i ara venim. Thank you.
Continuem parlant de la despenalització de l'eutanàsia. Hem rebut trucades dels nostres espectadors, tots de moment posicionant-se a favor d'aquesta despenalització. També la de l'Elvira de Santa Coloma de Cervelló, que ha volgut manifestar-nos la seva opinió, però no ha volgut entrar en directe. Però bé, en qualsevol cas, és una veu més a favor d'aquesta despenalització. Antoni, des de Cristians, de moment, les postures que estem escoltant són bastant en la mateixa direcció. Principal argument en contra. A veure, el fi primordial de la medicina és sanar. La medicina no pot anar contra la pròpia vida. I aquí la cosa que s'ha de veure és si una persona realment està molt deprimida i vol acabar amb la vida, si no és un camí més ètic plantejar-se de dir per què no acabem amb la depressió que té aquesta persona i no acabem amb el deprimit. Vull dir, perquè dona la impressió que si es fa així es va una mica contra allò que els metges diuen el jurament hipocràtic, no? Que és anar sempre en favor de la vida. Clar. Francesc, volia afegir sí, una cosa. Que les coses molt interessants que deia ara estan amb alguna de les crítiques que es fa a la despenalització total de l'eutanàsia, que és aquest, se'n diu, baixada en pendent, és que cada vegada tirem més gent per allà, no? Sí. Bé, per això els que estan a favor, que avui en dia és majoritari, per lo menys en el meu sector de la doctrina penal, doncs diuen que sí que es té que despenalitzar, però amb uns requisits molt rigorosos, tant des del punt de vista del malalt com del personal sanitari. Des del punt de vista del malalt, que sigui una malaltia irreversible, que generi patiments difícilment suportables i que sigui un acte de llibertat i convicció del malalt. No pot ser que un decideixi que li facin una eutanàsia perquè té una depressió severa. En aquest cas, naturalment, se l'ha de tractar i després que decideixin llibertat. I tot això té una arrel constitucional, que és que tots tenim dret a la vida, crec que ho diu l'article 15 de la Constitució, però l'article 10 diu que també tenim dret a una vida digna. I té que ser un el que decideixi quan creu que la seva vida ja no és digna y prefieres posar-li terme. Yo en principio, habéis puesto un vídeo ahora mismo de lo que opina la gente. O sea, yo he estado viendo a todos los que opinaban, ¿no? Yo soy un médico que intento respetar la libertad del que está al final de la vida. Pero todas aquellas personas que también tienen un valor, todos opinan desde un estado de bienestar. O sea, yo me he entrevistado con muchos pacientes, al final dice, yo era de los que salía ahí diciendo vamos a tal, y ahora estoy intentando aprovechar cada minuto que me queda. Entonces, por eso digo, claro, la voz del... Depende en qué situación, claro, no, supongo, que, no comes trova. Esto también es importante tenerlo en cuenta para dar una afirmación, ¿no? El pueblo, bueno, el pueblo somos todos, los que estamos bien y los que no estamos bien, ¿no? Entonces, a partir de ahí... Lo que pasa es que, a ver, el hecho de que exista un derecho no quiere decir que ese derecho sea un deber. Y estamos hablando de un derecho en que además, precisamente para que utilicemos correctamente la palabra eutanasia, siempre es a demanda. Además, en los países en que está legalizada, esta demanda no se hace solo una vez, sino que se deja transcurrir un tiempo y se hace otra vez. Se consulta con dos médicos. Si es por algún problema psiquiátrico, hay que consultar a un tercer médico que tiene que ser psiquiatra. Sí. Entonces, estamos diciendo de respetar la voluntad de esas personas que deciden libremente. Y respecto a la opinión pública, para no hablar de la voz del pueblo en general, yo creo que las encuestas, la última que se ha hecho en junio del 2014 por The Economist, una encuesta a nivel europeo comparativa, resulta que en España el 78% de la población es favorable a la despenalización de la eutanasia. Solo un 7% es contraria a la despenalización y el otro 12% no sabe, no contesta. Así que la opinión del 7% de la población está secuestrando el derecho a decidir que después utilizaremos o no. Yo estoy en DMD, quiero tener ese derecho me tranquiliza después de las experiencias personales que he tenido de muertes cercanas. Yo no quiero tener esas muertes, me tranquiliza y quiero ser libre en ese momento también de decidir
lo que estás diciendo que te dicen algunos pacientes, pero sí. Hay gente que lo pide y lo tiene claro y tiene que tener ese derecho, que además irán país por país legalizándolo, porque ya se ve. Hem d'anar acabant. Vale. L'última intervenció, si vols dir una cosa molt ràpida. Sí, muy rápida. Ella habla de porcentajes de revistas científicas de personas que están bien. Yo hablo de un 16% de personas que están al final de la vida con un deseo alto de adelantar la muerte. Por lo tanto, hay un contraste. Entonces, primero hay que valorar que realmente cuando hay un deseo de acabar, hay un sufrimiento detrás. Y esto es lo que debemos evaluar antes de intentar abrir una puerta. Y la encuesta de Bernat Soria del 2009, que se preguntó a enfermos hospitalizados en situación terminal, es que no tenemos tiempo de entrar en todo, pero sí. Es que esa encuesta está hecha también. La encargó el ministro Bernat Soria en el año 2009 y está publicada por el CIS. Sabemos que es un tema bien polémico, controvertido, que hay muchísima gente que ha volgut opinar durante la tertulia, ya para acabar. No, només una cosa, que també des del punt de vista del personal sanitari és evident que quan es legalitzi l'eutanàsia i es despenalitzi tenen que ser metges que vulguin fer-ho i que no considerin que contradiuen el seu codi ètic. Creo que no és un acto médico. Creo que no és un acto médico, en principio. El médico està per cuidar, per curar i cuidar. Y acompañar hasta el final de la vida, hasta el dintel de la muerte, pero no para quitar la vida, sino iría contra los principios propios de la medicina. Señora, muchísimas gracias por estar hoy con nosotros.